Col·loca les cames creuades o bé pots deixar, com habitualment fem, els peus una miqueta lluny del teu pubis, més o menys 2 pams i mig, si t'és més còmode, i si no, recuperes creuar els 2 genolls. Mans damunt de les cames i dirigeix el cap a un costat exhalant, inhala, centre. Exhala, dirigeix el cap a l'altre costat, relaxa la gola i en cada respiració recorda que la respiració és ascendent des del melic fins a les costelles i en exhalar a l'inversa, costelles i relaxa l'esternó. Inhalas, exhala, inhala, exhala, l'últim inhala, exhala i les dues mans van al costat, seguim ascendent, melic, costelles en inhalar, exhala, esternón, costelles i melic a l'exhalar. Inhala, exhala, allarga dits, inhales, allarga la nuca per darrere i els 2 laterals del coll. Inhala, exhala, 2 últimes, agafes aire, exhala, mans al centre de l'esternón, dits ben oberts, l'última, inhales, exhala, mans al centre de l'esternó, dirigeix les 2 mans cap al costat sense que les mans es moguin del centre, inhales, exhala, mans segueixen al centre de l'esternó, una miqueta més lluny, inhala, les 4 més, exhala, inhala, exhala, te'n queden 2, exhala, és l'última, exhala i recupero al centre, eleva els 2 braços, exhala, torna a baixar, inhales, repeteixo, i els 2 braços aquesta vegada se'n van a un costat, dirigint totes les costelles cap a un lateral, amb rotació de columna, i els 2 braços se'n van per darrere, segueixes en torsió, en rotació de columna, pots mirar una miqueta més enrere si ho necessites. Respires, una inhalació profunda, exhala, 2 inhalacions profundes, l'última, exhala i eleva els 2 braços a dalt, inhalant, exhala, baixo, 2 braços que pugen, inhalant, i 2 braços que se'n van a un costat, baixa'ls per darrere, el genoll, i segueix mirant enrere si vols o en el centre. Rotació de columna en cada exhalació, gires una miqueta més, l'última, agafes aire, exhala, i les 2 mans queden al centre. Agafes aire pel nas, 2 mans al centre del pit i a l'exhalar fas una corba. Melic endintre i a dalt, inhales, eleva. Exhala, damunt de l'esternón, la part alta del pit, exhala, melic endintre i amunt, inhala. Faràs 2 més, exhala profund, separa escàpules, inhales, a l'exhalar, l'última, separa escàpules, inhales, mantén i baixa els 2 braços. Recorda que en aquesta posició pots també deixar els peus connectats en forma de llibre si no t'és còmode la posició que va ara. Dirigeixo la part del tors darrere, damunt del mat, i connecto els meus peus. Començarem amb la cama de fora, la càmera que em queda a la vora de la càmera. Estira les cames, primer una, peu flex, desenganxa taló si pots i a l'exhalar recupero. Intenta separar just amb el dit gran del peu i el genoll s'anticipa cap al pit sense elevar el sacre, es manté el sacre a terra. Inhala. Exhala 2. Inhales. Melic endintre i amunt. A l'exhalar. Última inhala. Flex. Exhala. Incorporo el braç. Inhales. Elevo el braç de la mateixa cama i a l'exhalar 4 més.
Inhala. 2. Inhala. Tota la planta del totxuca. 3. Última inhalat. Exhala. I deixo la mà contrària darrere el cap. Inhales. Aquesta vegada alivo tot. Exhala. Profunda l'exhalació. Inhala. Exhala. 2. Inhala. Exhala. 3. Inhales. Exhala. 4. Fins a 8. Inhala. Exhala. 5. Inhales. 6. Inhales. 7. L'última. Inhales. 8. Deixa la cama, els braços al terra i calma. Cama. Inhales. Flex. Exhales. Anticipa el genoll contra el pit. Inhales. Flex. 2. Espatlles ben obertes. Inhales. Controla el teu sacre que es mantingui al terra. Inhales l'última. I 4. Braç a la mateixa cama. Inhala. Exhala. Inhala. 2. Inhala. 3. L'última. Inhala tota la planta, el peu acaricia el terra. 4. Estira el braç. I la mà posada darrere. Exhala. Ara sí, arriba tot. Espatlles a baix. Inhales. Mantén les espatlles separades les orelles. 2. Inhales. Exhales. 3. Inhala. 4. Aquesta és la sisena. En queden 2. L'última. Estiro. Flexió de genoll i mantén la posició inicial. Acciona cama de la càmera, càmera interior. Talons. Col·loco les mans sota genolls. Intentaré pujar just amb la força de les cames i de braços. Òbviament l'abdominal també fa força, però intenta buscar la tècnica per pujar, sense que l'abdominal s'ho carregui tot. A l'exhalar, tota la força. Pujo. I aquí cames i braços m'ajuden. Inhales, desenganxo costelles, aquesta és la segona. 2. Noto que ja les cames m'ajuden. 3. Peus flex, recorda, i els dirigeixes cap al terra. L'última, agafes aire i aquesta ja em farà pujar. Quasi bé sense força abdominal. Peu en flex, agafes aire pel nas. Exhala, baixo braços. Inhala pel nas. Exhala, recorda la columna llarga, agafes aire. I a l'exhalar, rota tota la columna, rol per baixar bé per la dreta. Segueixo, flexiones els dos genolls i anticipes primer una cama, inhalant, flexionant, exhala l'altra. Els genolls van junts, aquesta vegada amb darrere, espatlles a baix i obres els dos genolls, estires les cames, recorda la primera o la posició sireneta de pilates per mantenir aquí i flexiones genolls. Si no volguessis fer amb les cames estirades, pots fer el mateix exercici, rotació de malucs amb cames flexionades. Seguirem amb les cames estirades o optes. 2. Inhales. Exhales. 3. Recorda, pressionar braços contra el terra, costelles. 4. 5. En farem 8. 6. 7, l'última.
8. Dues opcions et dono, les dues mans al darrere del cap, pots col·locar les dues mans darrere o bé col·locar-los a terra. Podem fer 4 de cada aquí. Tu optes, pots deixar les mans les dues darrere del cap o només una, 2, o anar alternant, 3, 4, pots col·locar les dues mans. Una, 2, espatlles a baix, 3, me dic endintre, l'última, 4, baixo vèrtebra, vèrtebra, les mans al terra i ara, si l'exhalar, pujo vèrtebra, vèrtebra. Només farem una pujada. Les dues mans les agafo, me les lligo per darrere, els 10 dits, els lligo i jo elevo el pubis cap al sostre. Mantinc. Inhales, exhala, estiro una miqueta més els braços i els dits. 2 més, exhala. L'última, fas aire. Exhala i deixa les dues mans al terra per baixar vèrtebra, vèrtebra. Procura fer força amb la part baixa i evitar el coll. Flexionem els dos genolls i canviarem el sentit. Baixo, en línia recta, aquesta seria cames flexionades, opció cames flexionades i cames estirades seria aquí. Quan estiro les cames, els peus amb sireneta, obro i recupero. Una, 2, fins a 4, 3, enregar el 4, no? Última, aquesta és la quarta, o la vuitena. Dues mans van darrere el cap, recorda, o les dues mans van a baix. Agafes aire i a l'exhalar puja el tronc. Estira les cames. Una. Tu optes on pots deixar les mans. 2. Pots deixar una mà, l'altra, recorda. 3. No pateixis de cervicals. Cuida't. 4 més. Una. 2. Recorda que quan més surtis del teu eix amb les cames, més força dominant hauràs de fer i més control. L'última. Baixo vèrtebra, vèrtebra, agafo els turmells i elevo la columna també vèrtebra, vèrtebra. M'agafo els talons, eleves la pelvis i mantens. Respira. Agafes aire, t'agafes els dits si vols i empens els dits petits contra el terra. Inhales, exhala, inhala, exhala, l'última, inhala, exhala, dos mans al terra i baixo vèrtebra, vèrtebra. I finalment m'agafo la cama per pujar a dalt o bé pots col·locar el cos de costat per pujar de costat. Em col·loco en quadrupèdia, les mans a sota les espatlles, genolls sota la cadera, però aquesta vegada inhalant, obres el pit, exhala, contrau el ventre. Aquesta és la primera opció. 2. Inhala. O la primera versió més aviat 3. Última. Recorda que el còccix sempre baixi. 4. I les dues mans ara sí, van una miqueta endavant i me'n vaig darrere. Atenció. I arrodoneixo a partir d'aquí. Aquesta és la versió 2. Contraonada. Obres el pit inhalant. Exhala. 2.
Inhala i exhala. 3. Inhala i exhala. 4. Torno a anar a la quadrupèdia, depèn com la llargada dels teus braços a les teves cames, i col·loca els peus flex, la panxa dintre per anar-te'n enrere i buscar la V baixa. Obre una mica els peus si necessites o flexiona els genolls. Mantén aquí el cap entremig i desenganxaré un dels peus. El pes, els tres potes li direm, però mans i un peu. Flexiono un genoll, envia el peu en flex i vas elevant la cama cap a dalt. I enrere, no cal que les pugis molt. El més interessant és que estiris totes dues o si està flexionada que quadris la cadera. No es tracta aquí d'obrir-la. I mantinc. Agafes aire. Exhala una. Inhala i exhala. 2. Inhala i exhala. Segueix pressionant enrere si necessites flexionar el genoll. Ho fas. 3. Inhala i exhala. 4. 2 peus. Flexiona cames i torna a la quadrupèdia. Contraonada, aquesta vegada. De seguida, la segona opció. Inhala. Exhala una. Inhala i exhala. 2. Inhala i exhala. 3. Inhala i exhala. 4. El mateix. Les mans darrere o una mica endavant. Glutis buscant el terra, còccix a baix i acomoda els teus peus. Recorda, acomoda, flexiona, estira, obre cames, el que tu necessitis. Flexiona un genoll, punta, col·loca el peu en flex per estirar la cama. Enrere. No pensis tant en pujar, sinó pensa més en estirar. Manté l'estirar. Exhala una. Inhala i exhala. 2. Inhala i exhala. 3. 2 peus a terra, flexiono genolls i busco la quadrupèdia. Estiro i pujo bé, dibuixo un cercle, inhalant, exhala, baixo. Seguim amb la mateixa posició. Quadrupèdia, les dues mans i col·loca un dels colzes flexionat a la diagonal, l'altre braç estirat. El cap com tu et vagi bé. Evitem fer aquests moviments, sempre buscar la llargada i estira la cama cap a la diagonal. La cama va oberta a l'exterior. Això és paral·lel, oberta a l'exterior. I farem un combo de 3 per pujar. 1, 2, 3. Baixo una. 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 3, fins a 8, 4, 5, 6, 7, la darrera, 8. Seguim. A l'exhalar, eleva la cama amb 8 peus. 1, 2, 3, 4, guarda l'abdominal, 5, 6, 7, l'última, i 8. Flexiona els dos genolls, les mans endavant i m'estiro, allargo el còccix cap enrere i cap avall. Puja l'ull dret, la dreta, inhala pel nas, exhala, baixa, mantenim la quadrupèdia i anem a l'altre costat. Mà a terra, en diagonal, ara podràs per l'altre costat i el braç estirat, recorda que és el mateix. Agafes aire, exhala en 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, recorda respirar, 4,
5, 6, 7, l'última, i directe, i fins a 8, 2, controla l'altre abdominal, 3, 4, 5, 6, 7, l'última, i flexiona els dos genolls, els braços per davant, còccix buscant el terra. I puja ronet vèrtebra, vèrtebra, i inhala pel nas, exhala, baixo, dues mans que entren en el terra, me'n vaig enrere, còccix dirigit cap a baix, flexiono els dos genolls i amb un saltironet obro cap a l'exterior. Depèn d'on estiguis, et quedes amb les cames obertes, jo em posaré aquí davant perquè em puguis veure frontalment. Els peus estan a l'exterior, els genolls també miren cap a l'exterior i els dos braços pujaran alternant amb les cames. La seqüència recorda que els genolls van alineats en el segon dit del peu, inhales i a l'exhalar baixo. Inhales, 2, inhala, 3, inhala, 4, inhala, 5, inhala, 6, inhala, 7, una més i 8. Agafes aire, puja els dos braços i col·loca les dues mans a sota costelles exhalant. Inhales, pujo braços amb lletra X sota costelles exhalant. Si vols, només si tu vols, empunta els peus amb lletra X, inhalant a l'exhalar. Torna taló, inhales, punta, exhala, taló, inhala, 3, inhala, 4, inhala, 5, inhala, 6, inhala, 7, l'última, inhala, i 8. Mantén els braços i farem una combinació més aquí dalt. Flexiona els dos genolls amb dos temps i 1, 2, aquí mantindrem els dos braços, 1, 2 i busco la diagonal amb tot el cos. Peu flex, genoll mirant cap a fora, la mirada pot mirar cap endavant, mantenint tota la columna amb la diagonal. A exhalar, puja els braços. 1, inhala i exhala. 2, inhala i exhala. 3, envia el taló cap al terra, última. 4, i baixo. Inhala. Amb dos temps, exhala cap a la diagonal. Taló i exhala. 1, 2, 3, 4, seguim, i 2, exhala, talons en l'aire, un coma més, 4, 3, 2, 1, cama recta, es flexiona, diagonal, i 1, 2, 3, ajusta la teva abdominal, ajusta la teva musculatura i últim combo, diagonal, eleva cama i si tu vols pujar la cama, exhala baixa, dits llargs, inhala, 2, sempre dirigits amb els genolls cap enfora, 3, i en farem 5 per mantenir la cama en l'aire i pujar amb els peus oberts. Diagonal i 1, 2, dits llargs, 3,
Espatlles a baix, recorda, 4, 5, que puja, i últim combo, i una, última tanda, 2, 3, 4, 5, i una, 2, pots dirigir, i si pots tocar el peu, no passa res. 5, com estàs avui, està correcte. Dirigeix els peus una miqueta més junts i envies les mans al centre de l'esternó. Flexiona els genolls i dirigeix la pelvis a un costat a l'altre, com si es columpiés, i mentre eleves talons, et balanceges, mobilitzant genolls, malucs, al mateix temps que el turmell i part de la columna. A poc anirem baixant, anirem ajustant la musculatura o els peus per poder-te mantenir de ganzonetes. Les mans al centre de l'esternón i m'autoempenyo cap a dalt. Amb els colzes pots autoempènyer a l'exterior. Si no pots mantenir aquesta posició o et costa avui, pots començar a col·locar les mans davant per anar mobilitzant els peus i donar-li flexibilitat en aquestes articulacions. Una mà davant, eleva el braç i mantinc. Ben lluny la mà. Inhales, dues mans. Exhales, primer un braç, eleva al contrari. Obre genolls, còccix a baix. Dues mans busquen el terra. Pots baixar des d'aquí o pots col·locar la mà al terra per ajudar-te. Seguim amb quadrupèdia. Dues mans, quadrupèdia absoluta, i farem una combinació més aquí. Estiro la cama de fora, que queda més pròxima a la pantalla, i estiraré la cama en línia recta. A l'exhalar, el genoll se'n va cap al centre, traspassa la línia mitja i aquí aquesta vegada sí que arquejo, tocant si pots amb el nas de genoll o la intenció. I anem, farem 8, 1, inhala i exhala, 2, 3, 4, 5, recorda sempre ajustar la musculatura dels malucs, 6, dominant amunt, l'última, 8, cama que has treballat per darrere, l'altra a terra. Col·loca-la una miqueta més endavant per fer una bona frenada, un bon grip, i el genoll contrari toca el nas. Tornes a estirar les cames i a poc anirem flexionant els genolls i caminant enrere, fins damunt de les cuixes, vèrtebra. Cerca de braços, inhalant, exhala, baixo, inhales, exhala, baixa, i aquesta vegada tornaré baix. Començaré amb les cervicals. Baixo barbeta, la columna, el cervical s'allarga per darrere, l'occipital s'eleva, com si volguessis projectar les orelles cap a dalt i cap endavant. Baixo vèrtebra, vèrtebra cervicals, entro l'esternón, vèrtebra, vèrtebra, flexiono genolls, el lumbar també s'ha enroscat i camino endavant, passet a passet. Mantinc aquí, flexiono els dos genolls i envio les dos colzes a terra, tocant-me amb els dos colzes. Les mans, l'alçada és aquesta. Punys a terra, agafem aire i a l'exhalar estiro una cama, estiro l'altra. I mantinc una mitja planxa o una planxa amb colzes, que és correcte. Un combo aquí. Pujo la cama, estiro una a terra i amb la mà contrària faig espatlla, espatlla i pujo dalt. Torno a terra directa. Canvi de cama. Espatlla, espatlla, a terra. I espatlla, espatlla,
a dalt. I terra, obro, espatlla, a dalt, terra, col·loco dos genolls al terra i a poc entro a la posició de l'esfínter. Recorda que aquesta alçada de colze és l'alçada que et dona les teves mans. Punys a terra, anticipo una mica l'esternón, espatlles a baix, apreto els glutis amb el pubis al terra. Peus aquí de sireneta momentàniament per tornar-los a col·locar de seguida en paral·lel. Paral·lel, elevo aquesta vegada el melic i pubis, és un abdominal invertit, espatlles a baix, envio el melic o genolls i envio els genolls a dalt. Mantinc i aguanto una, fins a 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Flexiona cames, una mà, una altra i me'n vaig darrere per pujar vèrtebra. 2 cercles inhalant, un cercle inhalant, exhala, 2 mans entren en el terra, quadrupedi de nou, a l'altra cama, tot el combo, estira-la, inhales, genolls cap endins, traspassen la línia mitja i aquesta vegada amb el nas intento tocar el genoll. O almenys alguna vegada. 2. I 3. 5. 6. 7. Última, control cada moviment, la respiració, 8, peu flex, l'eleves una miqueta més endavant i el genoll, juntament amb l'empeines, s'enganxa del terra. El genoll contra el nas, estiro braços, mans a terra, peus al terra, pots flexionar els genolls. Flexiones ara definitivament les cames i camines enrere, pas a pas, i rodonet per pujar, vèrtebra, vèrtebra. 2 respiracions, 2 cercles. 2. Exhala. Allarga la nuca. Baixo vèrtebra, vèrtebra, cervicals, costelles, lumbars. Flexiona cames cap a baix i camino 3 passos o 4 que tu em doni davant. Recorda, colzes a terra, les 2 mans, agafes aire, col·loca punys a terra i a l'exhalar estires 2 cames. Començarem amb la cama interna. Obres i espatlla, espatlla, polles per baixar. Peu. Exhala. Inhala. Respires. Respirant, recorda't de respirar. L'última. Baixes finalment, genolls al terra. Estira les cames. Controla el teu abdominal, controla la teva lumbar per baixar i col·loca les mans en forma d'esfinge. Agafa els colzes i pujarem el pubis a dalt. Melic pubis, cuixes, aquesta vegada quàdriceps, miro darrere, ahí, i estires cames. Mantinc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, per seguir caminant amb el 7 i flexiono el genoll, l'altre, i estiro finalment els 2 braços. Pugem rodonets, vèrtebra, inhala, exhala, l'última inhala, exhala, 2 mans busquen el terra, flexiono genolls i busca l'anar de gatzonetes, de cuclilles, també es diu. Còccix a baix, respiro, obro les costelles, separo les escàpules i finalment amb les mans a terra
m'autoempenyo, flexiono genolls i pujo l'onet vèrtebra, vèrtebra. Torno altra vegada, damunt del mat, els braços, inhala, exhala, inhala, exhala, i farem l'última combinació. Queda't amb els peus en paral·lel, flexiona una mica els dos genolls, i hi ha un peu que es quedarà amb el taló en l'aire, els dos genolls flexionats. Estic en aquesta posició. Dues mans busquen el centre, espatlles ben a baix i amb un braç obrirem cap enfora, dibuixant cercles. Exhala mantenint la pelvis intacta, que miri endavant, sense el moviment, i el moviment és la part alta. 3, inhala, exhala, 4, 5, 6, 7, l'última, 8, deixaré sol el teu braç obert, amb el palmer de la mà dirigit cap a la paret on estiguis i flexionaré amb la mà també en la mateixa posició el genoll del mateix costat. Col·loca el peu cap a baix, cap a dalt, com vulguis, i m'agafo la part externa del genoll. Si no pots, t'agafes la part interna i mantens. Respires. I si pots, estira el braç endavant. Respira. Tal qual estàs, deixa els dos braços, sense xocar a terra, t'agafes l'empeine i tires el cos una miqueta a baix. Puges i amb el nas xoques el genoll. Agafes aire, exhala, una més, exhala, flexiones i les dues mans tornen de nou endavant. Canvi de cama, inhala, exhala, una, 2, fins a 8, recorda. Última. Ara, si els dos palmers de la mà miraran cap on estiguis, la paret, el mirall, vidres, col·loca la mà a la cama externa o interna on tu vulguis i mantens espatlles a baix, pots flexionar una miqueta el genoll de base si vols o bé estirar-lo com tu vulguis, sense col·lapsar el genoll. Mantén, espatlles a baix, allargo el coll i la mirada se'n pot anar al costat o pot viatjar una miqueta més enrere si tu vols. Respiro, deixo el braç que baixi, quedes aquí sense moure't i col·loca la mà a la tíbia, eleva el genoll i amb el nas xoca el genoll. Agafes aire, exhala, inhala i baixem. Obrim els dos peus i les mans se'n van per davant. Pots mantenir els braços estirats, pots aixecar els talons o pots mantenir-los a terra. Jo estic a terra. Deixo el meu culet a terra, cames flexionades i baixarem vèrtebra a vèrtebra. Ja estàs, flexiona els dos genolls, ara realito pel cos, una mà sobre l'altra i dibuixarem cercles amb el braç. De dalt a baix agafes aire i a l'exhalar obres. Xoques i inhala. 2, fins a 8. Disfruta de cada moviment, juntament amb el cap. Última. I em quedo amb el braç a terra, em quedeu igual que l'altre. Si pots mantenir els dos a terra, fantàstic, si no, també. I el cap va a buscar la mà,
Si pots mantenir el colze de darrere a terra, també és una opció bona. El flex, respira. Busco el centre inhalant i a l'exhalar recupero. Pujo una cama inhalant, exhala, respiro aquí, m'agafo les tíbies o el tibial, respira. Un genoll cau a terra, l'altre l'acompanya i dos mans. Inhales, arribes, exhales, obres. I va. Funciona aquesta. Acompanya el cap, relaxa la gola, relaxa les flexions de la cara i em quedo a la darrere. Pots estirar el braç, pots flexionar el genoll i mantenir els genolls junts i una mica cap a dalt. Respira. Pujo una cama inhalant, exhala l'altra, agafo les tíbies i mantinc. Desenganxo un pensament als genolls del pit, pots agafar aquesta vegada els genolls en vez de les tíbies i envies els genolls contra el pit amb el sacre enganxat al terra encara. Espatlles a baix. Exhala. Inhales, exhala. Dos més, inhala, exhala, última inhala, exhala i busco al costat. Pujo pel costadet també, totes les cervicals, i col·loco les dues cames creuades. No sé si has quedat igual de pentinada que jo, pentinat. Flexiono els dos genolls, com tu et vagi bé, i si no recorda que l'altra opció és aquesta, deixar un rombo davant. Deixo les dues mans al costat del cos, les espatlles van una mica endavant, una mica dalt, molt enrere, molt a baix. Exhala, 2. Inhala i exhala, 3. En faràs 8. Estigui ben sabrós, ben dolç a la vegada, espatlles una mica endavant, una mica dalt, molt enrere, molt a baix. Però si de cas aquesta és l'última, havia de ser 8 vegades, i els dos braços van al costat, en creu. Un braç per davant, l'altre per darrere i giro, com hem començat la classe. Respiro. Torno al centre, agafes aire i a l'exhalar els dos braços busquen l'altre costat. Respirar. Deixo els dos braços al costat, separo una mica els peus. Les dues mans van a sota, en aquesta posició, les dues mans per sota, i si pots col·locar els colzes a terra. I deixa caure el cap. No facis rebot, simplement deixa caure el teu cos i respira. Respira. Dues mans a terra, puja bé, cada vèrtebra, de respiracions profundes. I l'última per despedir la sessió d'avui.
Esperem que l'hagis gaudit.